Bé, avui estem aquí per presentar-vos una jaqueta legendària de la marca nord-americana The North Face. The North Face fa aproximadament 12 anys ens va presentar una jaqueta que es deia Kichanna i aquesta temporada ens presenten la nova Kichanna amb diferències importants. L'antiga Kichanna pesava 1 quilo i aquesta pesa 560 grams, la meitat. Més detalls, aquella jaqueta de fa 12 anys enrere era una jaqueta feta amb Gore, 3 capes, XCR, que en el seu moment era la hòstia. Però què ha passat? Que aquest any aquesta gent ens presenten aquesta jaqueta feta amb el millor Gore que mai s'ha fabricat, que es diu Gore Pro. I què té aquest Gore Pro? Doncs té un 28% més de transpirabilitat que el Gore Pro Shell que coneixíem la temporada passada. Però entrem en detalls. Què té de particular una peça com aquesta? Una peça com aquesta està feta en 2 tipus de teixit que ens dona a la zona d'ombros, braços i la part baixa fins tota la part d'esquena, o sigui, àrea on aniria posat un arnès, un Gore amb molta resistència. I tota la part frontal i la part de l'espatlla ens porta un Gore que no és tan resistent, que ja té un punt de resistència molt interessant, però sobretot que és molt lleuger. Més detalls, òbviament, una jaqueta tan tècnica com aquesta no podria deixar de portar obertura d'aixelles, una caputxa tremendament generosa que ens hi entrarà perfectament al casc i ens ajustarà molt bé, ens tancarà i ens aïllarà molt bé de les inclemències meteorològiques i 4 butxaques. 2 butxaques frontals tipus cargo, són butxaques generoses que ens hi poden entrar totes aquelles coses que no necessitem portar a mà i 2 butxaques situades de tal manera que quan portem la motxilla o l'arnès les podem fer servir i ens serveixen, òbviament, per poder-hi posar la mà i mantindre'ns calents. Què més us puc explicar? Doncs un detallet. La part interior de la peça ens porta un faldó que ens aïllaria de l'entrada de vent, etc., per la part baixa, però que si ens molesta, és molt fàcil, porta una cremallera que podem eliminar. Poca cosa més, Kichanna, jaqueta de gamma alta, Summit Series, probablement lo milloret o de lo milloret que ha fet la gent de North Face. Per aquella gent que voleu fer alpinisme, que voleu fer escalada amb gel, que esteu fent una activitat més radical i que busqueu un plus de protecció, ja que és una miqueta més llarga que altres jaquetes que queden una miqueta curtetes, d'acord? Aquí teniu Kichanna o la nova Kichanna, extraordinària. Vinga, fins una altra.